Mickey Feliu va fitxar per un Palma Air Europa que enguany aspirava a tot i ha trobat una temporada ben grisa. Han arribat a encadenar 7 derrotes seguides. Sap molt de greu perquè tu arribes a l'estiu amb unes expectatives i evidentment no esperes que la cosa la vici, no? Reconeix que ell no ha estat el jugador decisiu que havia de ser. Les coses se li van torçar des d'un principi. Em va fer molt de mal lesionar-me i entrar tard a l'equip. Que m'ha costat molt arribar, que quan l'equip ha estat en moments complicats, doncs potser no he tingut la meva millor versió. I tampoc no ajuda l'ànim de la plantilla. Els jugadors s'han anat enfonsant per com ha anat la temporada. Encadenar derrotes seguides, treballar durant la setmana i veure que al cap de setmana no hi ha resultats que un espera. D'ençà que Xavi Sastre va agafar el relleu d'Àngel Cepeda de la banqueta, l'equip només ha guanyat 2 partits i n'ha perdut 7. Em sembla injust culpar el Xavi o culpar una persona en concret dels mals resultats. Crec que és responsabilitat de tots. Ser jugador professional no només implica anar allà i entrenar, sinó passar-s'hi moltes hores a casa i pensar què es pot fer i què puc fer jo per intentar ajudar l'equip. El panorama és complicat. Queden 3 partits per acabar la Lliga regular i de moment són fora del play-off d'ascens, però no abaixen els braços. Seria, per mi, una falta de respecte brutal, ja pels aficionats, per nosaltres mateixos, per la directiva, que no ho intentéssim. I posant-me jo al capdavant, intentar que els meus companys transmetre aquest encara és possible i anem endavant i intentem sumar. Oviedo, Càceres i Barça, 3 partits perquè acabi la Lliga. Com a mínim n'hauran de guanyar 2 per entrar al play-off.